Som dels centres d'educació especial de Badalona, Can Barriga, de Llevant i de Maragassa. Ens comentaven els companys que un dels problemes és la manca de vetlladores als centres. Bueno, més que de vetlladors, la manca de professionals en general. Els vetlladors són una figura que ens havíem ficat per suplir la figura d'educadors. Llavors el que ens faltarien són més educadors i més personal en general, tant especialistes com educadors o mestres. I ens han tret 10 jornades de l'any passat, ens van ficar 4 educadors en total i ens segueix faltant gent. Perquè al final el que estem fent és apagar focs i no podem fer la nostra feina educativa. Bàsicament seria aquest el resum. Suposo que aquesta mancança us dificulta la vostra feina, però a més fa que l'atenció a aquestes persones sigui insuficient. Sí, totalment insuficient. I res, que és així, ja està, no hi ha més a dir. Sabeu si hi ha alguna reunió amb l'Ajuntament, em dona alguna resposta de moment? Hem fet una reunió amb l'Ajuntament i em sembla que estem pendents de fer una reunió amb la Generalitat, però de moment estem aquí i hem vingut a fer... L'Ajuntament ens ha fet una moció de suport oficial i esperem que a partir d'aquí podem començar... Sí, res, moltíssimes gràcies.